Gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre, desembre, quin mes eres tu? Gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre, desembre, quin mes eres tu? Gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre, desembre, quin mes eres tu? Gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre, desembre, quin mes eres tu? Gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre, desembre, quin mes eres tu?